Tenim un Parlament amb una majoria decidida a creuar el Rubicó. Tenim un govern ferm que ens portarà fins a les urnes del referèndum. I per altra banda tenim la Guàrdia Civil caçant papallones, vull dir paperetes de votació. Tenim en Montoro, el ministre Nosferatu, en paraules d'en Joan Ferrarós, que reconeix que l'Estat té un deute fiscal superior als 10.000 milions d'euros anuals amb Catalunya. I tenim, i això és un signe positiu, que Europa calla, tot i la pressió de Rajoy i els seus ministres. Potser la vida no té normes ni camins per ser seguits. Simplement deixa fluir, fes allò que et fa feliç. I no siguis qui no ets només, deixa't portar, busca la simplicitat.